Soc Mari Jordà i és una mica llarga la història perquè vinc del Delta de l'Ebre, defenso la parla d'allà baix i dic pos sí, pos no, i en fi, moltíssimes coses, i defenso amb molt d'orgull, maleeixo la norma que es va instaurar en un moment determinat i que cada vegada el català queda més empobrit perquè se va fent igual a tot arreu. Clar, els nens van a l'escola, deixen de dir ma mare o mu mare a Mallorca, no? I a tot arreu al final sembla que es parla igual. Jo defenso tot el contrari. Llavors, no sé, què us podria explicar, a part del meu origen, en un moment determinat vaig començar a pintar de molt joveneta. La veritat és que vaig tenir la sort d'aquelles coses de les famílies acomodades dels pobles, que quan les nenes creixien i els feien mal les cames, les posaven al llit 3 o 4 mesos en 17 piramidons al dia, una cosa que no et mories de miracle. I allà, aquestes coses que sembla mentida, que no s'ha treballat encara prou, perquè dins dels curriculars de les escoles i tal, hi hagué models dona. Jo recordo que quan estava malalta me va visitar molt sovint una filla d'una amiga de la meva mare que era més gran i que pintava, i em va dir: ostres, no t'avorrixes? I dic: sí, moltíssim, molt, estic aquí llegint diverses vegades els llibres, els contes. Jo tenia 10 anys. I em va dir: ai, mira, li diré als teus pares si els sembla bé que et compre una caixa de pintura i et portaré perquè pugues fer coses i tal. A partir d'aquell dia ja no em vaig avorrir, però a més, de seguida que em vaig aixecar, me'n vaig anar amb aquesta noia que anava sempre a pintar paisatges o feia flors tenien una casa enorme, aquesta gent. I per mi va ser com un model que crec que les dones no hem tingut models, així com els homes s'han pogut emmirallar sense cap problema. M'agrada aquest, que és un tarambana, tal, o quin artista, quin renaixement. Les dones això no ho hem tingut. Llavors jo defenso moltíssim esta possibilitat de ser una mica referent. I jo em considero un referent també, una dona que ha sigut molt violentada en la seva parella matrimonial, en molts mals records i molts mals cops, però que a la vegada va tindre la sort de menudeta de poder-se emmirallar en una altra dona que pintava, i a partir d'aquí la meva vida va canviar. Us dic clarament que va canviar i que segurament que després no solament pintés, sinó que fundés una editorial feminista, un bar feminista. Al meu poble vaig muntar, en ajuda d'altra gent, un espai que es diu l'Ollar. Seria la llar, en realitat, però allí diem l'Ollar, és igual, és així. I va sorgir grup de teatre, grup de cinema amateur, grup de fotografia, cançó popular, de tot. Este local segueix existint, la gent continua anant, inclús en plena pandèmia, és allò de 2 cadiretes a fora, per favor, perquè s'enyoren del seu espai, el qual està molt bé. Jo també ho agraeixo molt, encara que moltes vegades
no hi vaig, però penseu que fa 50 i pico d'anys vam celebrar, no fa massa, 56 anys de vida. I penso que Amposta és diferent també perquè té aquest espai. Això crec que potser sigui l'encert més gran de la meva vida, però després he tingut la sort d'anar encertant. O sigui, no vaig encertar en el tipus que vaig escollir com a parella, de poc me mata, senzillament va anar. El que passa és que jo també soc bastant llesta i me deixava caure i moltes patades i tal, però ja no m'agafava bé per a matar-me. Coses que... no sé què més explicar-vos de mi. Sí, la veritat és que em fa una mica de vergonya perquè ara en tot aquest ressorgiment del feminisme i aquesta moda, perquè jo crec que és una mica moda dels museus de comprar obra dels 60, 70, de les dones artistes que no us havien ni mirat. O sigui, érem com... Perquè al meu poble, perquè a més hi havia, a part de tot això, hi havia un casino d'artes decoratives, instructives, no sé què, que feia des dels anys 50 uns certàmens de pintura, de dibuix, de tot. Clar, això ha sigut, ara mateix el director del Museu d'Art Modern de Tarragona és un artista ampostí que s'ha dedicat, ara li interessa més estar en la gestió que seguir fent art. Hi ha molta dona que pinta allà, molta dona que ha fet escultura i que està desconeguda, el qual és fantàstic, la veritat, i hi ha un ressorgiment. I jo contentíssima d'haver sigut part d'aquest naixement de dones artistes i, repeteixo, molt contenta d'estar a prop de la Leia, que a més, el balear a mi me cau de bé, mare de Déu. M'agrada molt Buica, m'encanta de cantar en Buica, me xifla. Tinc allà família, un nebot que me l'estimo moltíssim i que m'agradaria que li arribés una bafarada de pudenta esperança, com diu aquell poema de la Mari Jordà. Per mi avui és un dia de festa major. És un dia de festa major perquè estic molt contenta de poder presentar obra de la Leia Goiria, una mallorquina que s'ha catalanitzat d'aquella manera, però sobretot penso que cada vegada s'ha feminitzat més, feminitzat en l'aspecte de fèmina i de feminisme. I sembla mentida davant d'un exercici de violència com tenim aquí al darrere. Però és que seria tan interessant que a les cases poguéssim penjar algun aparell on donar cops de puny els mascles que són violents. Perquè, esclar, avui en dia encara hi ha una violència excessiva contra les dones i totes les que han passat per aquesta violència, les dones que ja la van viure fa molt de temps, desgraciadament jo la vaig viure, però clar, fa tants anys que sembla que ja no passaria i segueix passant i se segueix trobant a dones mortes a llocs inverosímils, no? Llavors penso que la Leia, en la seva aquest aspecte pacífic i angelical i tal, té tan clar que s'ha d'anar contra la violència, perquè
no només la violència contra les dones, evidentment, però és el que vivim, és el que vivim moltes vegades, algunes cada dia. Així que agraeixo molt a la Leia que hagi volgut tenir-me aquí, en aquest espai que també considero que és privilegiat, i penso que diu molt d'una ciutat, d'un poble, que té un espai així per mostrar coses diferents, coses que potser no seran les que ompliran. Tot i així sembla que teniu sempre més gent de la que podeu acollir, no? El qual diu molt en favor del vostre poble, al qual la veritat és que estimo molt, i tinc un cosí i un nebot que viu aquí, o sigui que encara més. Això vol dir que en qualsevol moment tindré que tornar i visitar este nebot meu, que fa molt de temps que no el veig, i en sec m'han agafat unes tendreses enormes. Bé, me sembla que no és suficient el que he dit, que tindria que dir molt més de la Leia, i ja dic que és una persona de la meva família, aquesta família ampla que tenim quan ja som grans, i a més voldria expressar públicament el meu agraïment a la seva constant, no sé, a vegades penso, m'està vigilant, perquè esclar jo m'oblido d'una cosa, o penso, no, posem este preu, no sé què, o aquest altre, i ja havíem posat un altre. Són coses que la pandèmia ha donat bastant la pallissa. I esclar, és molt diferent de tenir 30 anys a tenir-ne 70 i pico. Per tant, esta petitíssima presentació d'amor és un acte d'agraïment a la Leia, a la seva obra, i de reconeixement de la meva iaia, de la qual tu vas fer vas muntar allò en el tapete, i que de fet va morir molt a prop d'aquí de Sant Cugat, a un lloc que hi ha moltes casetes també, no me'n recordo com se diu. I per mi estaria dit tot. Gràcies, Leia.